Dragon City és un dels videojocs creats per Social Point, una empresa barcelonina que es dedica al disseny de jocs socials, un sector en auge gràcies a la incorporació de nous perfils de jugadors. Ara hi ha gent adulta, dones grans, jugant a videojocs, perquè els jocs socials el que tenen és que són més senzills i a part tenen el component de poder jugar amb els amics, doncs, que ha fet que molta gent s'animi, no?, a provar-los. Està creixent moltíssim, perquè us feu una idea, nosaltres l'any 2011, cap a aquestes alçades, érem 14 i avui dia som quasi 160. Així que és un sector que realment creix i no som l'únic cas d'èxit. Com ells, moltes altres empreses del videojoc nascudes a la nostra ciutat han estat presents a l'espai de networking del Game Lab, la Fira Internacional del Videojoc i l'Oci Interactiu, que enguany s'ha celebrat a la Filmoteca de Catalunya. Nosotros estamos aquí para empujar un poco networking, para que se nos conozca, que luego nunca se sabe. Entonces, todo este tipo de eventos la verdad es que son muy relevantes, sean de un tamaño, sean de otro, porque este año, por ejemplo, es más pequeño, pero está como más concentrado, y nosotros creemos que hay que estar. El bon estat de forma del sector propicia que cada cop més joves vulguin dedicar-s'hi. Per això la fira reserva aquest espai a les universitats. Aquests estudiants de la Pompeu Fabra han dissenyat diferents videojocs com a treball de final de màster. Hay una mezcla de perfiles porque por una parte estamos los programadores que somos o bien ingenieros informáticos o bien gente que se ha dedicado desde siempre a la programación y por otra parte artistas que son gente que viene de bellas artes o de ilustración. Y bueno, la verdad es que en ese sentido el máster es muy completo porque es una mezcla de perfiles que al final es lo que nos vamos a encontrar cuando salgamos al mundo laboral. I un exemple clar d'aquesta necessitat multidisciplinar per a crear videojocs és Assassin's Creed, on l'usuari recorre escenaris històrics reproduïts amb gran fidelitat. El seu creador, Patrice Desilets, ha explicat al Game Lab com la indústria ha d'obrir nous horitzons temàtics. Avui els ordinadors ens permeten fer trets, explosions i assassinats perquè és realment fàcil fer-ho. Però potser necessitem trobar una nova manera d'interactuar amb la màquina per després poder canviar els continguts i així poder afegir un punt de vista cultural, parlant de la cultura espanyola o, en el meu cas, la cultura del Quebec, i crear diferents tipus de jocs. Aquesta novena edició del Game Lab compta amb més de 40 ponents internacionals, el que la converteix en una de les més importants del sector a nivell mundial.